Moltes gràcies d'haver-me convidat i això em fa molt de ple de reveure amics perquè no hem fet a França tot el que calia, ja ho sé, ja ho podeu dir. Tenim un govern i els governs i els mitjans que no diuen mai res dels presos. Però aquí hi ha més de 100 alcaldes que van signar un manifest, que el Jean-Paul Bies és la base d'això. Hi ha també al Senat 41 senadors de tots els partits que hem signat un manifest. I ara hi ha una cosa que es ve de passar, fa 15 dies, que és molt important. Al Consell de l'Europa hi ha hagut un rapport al Consell de l'Europa que va fer un diputat letó que es diu Boris Silevich i que va presentar a la comissió on soc jo, la comissió jurídica i dels drets humans. Aquest rapport va explicar el que es va passar el 1er d'octubre 2017 i va explicar que no es podia dir que hi hagi sedició perquè no hi ha hagut cap violència i que el tribunal no tenia el dret, el Tribunal Suprem no tenia el dret de dir això. Han explicat també moltes coses que del punt de vista jurídic no tenien cap sentit. I van explicar que no hi havia cap détournement de fons, com diguem aquí, perquè el tribunal no dona cap documentació ni cap xifra dels détournements de fons. Doncs aquest diputat va presentar aquest rapport a la comissió. Aquest rapport va ser, pensaven els senadors i diputats espanyols que no passaria, va passar 21-10-6 i doncs després es van empipar i van dir, bueno, això té d'anar a l'assemblea pleniera, a tots els diputats, els 500 diputats que representen l'assemblea del Consell d'Europa. Mal els hi va prendre perquè vam molt treballar amb la senadora també de Tarragona i vam treballar perquè aquest rapport sigui aprovat per l'Assemblea del Consell d'Europa. I va ser aprovació. I de més, hi va haver uns amendaments que vam canviar i vam canviar, hi havia la presentació del rapport, hi havia l'indult, la gràcia, perquè era just abans que el govern espanyol signi la gràcia. Nosaltres vam demanar l'amnistia. I els diputats de l'Assemblea del Consell d'Europa, els diputats i senadors de l'Assemblea, van votar l'amendament i doncs dins el rapport demanem l'amnistia. L'amnistia pels exilats, l'amnistia per tots, pels funcionaris, que no hi són per res, ningú. I això ha estat un pas molt gran. Vam tenir moltes pressions de diputats de la Catalunya que em van trucar, de diputats de Madrid, van dir, mais qu'est-ce que c'est ça, qu'est-ce que vous faites en français, ils me disent, comment vous, Français, vous mêlez de ce qu'il ne faut pas, vous ne devez pas vous mêler de ça, c'est pas vous, c'est pas... J'ai dit, si, m'interessa molt això. És molt pillista bé. Bueno, i vam quedar així, i com vam arribar allà, ja tenia una mica por més. Vaig veure que el president del PPE, que pensava que seria contra, que és un polonès, va dir, François, parle français, il m'a dit, François, je vais t'aider parce que ce n'est pas bien ce qui se passe en Espagne, et ce n'est pas normal que le tribunal suprême décide ça. Ce n'est pas un procès équitable qu'il y a eu. Et donc, il faut qu'on revienne en arrière et il faut libérer ces prisonniers et laisser ceux qui sont en exil revenir dans leur pays. Voilà. I em va ajudar i vam tenir la majoria aquest rapport. I això, per jo, ha estat quelcom de fort fa només 15 anys. I moltes gràcies a ells perquè faria molt de ple
de la veure la Carme, també, perquè va venir a la meva bressola a Soler, i tinc encara aquesta foto que miri de temps en temps amb el meu petit fill a la bressola de Soler i em tarda de tornar a veure.